La televisió convencional té els dies comptats. Ja fa temps que es parla de la televisió digital terrestre, la TDT, i avui comença l'apagada analògica. Això vol dir que alguns dels repetidors de televisió que fins ara emetien senyal analògic deixen de fer-ho. Aquesta primera fase afecta les comarques del Ripollès, la Garrotxa, el Maresme, part del Vallès Oriental i de la Selva, Menorca, Eivissa, Formentera i la Plana d'Utiel. S'ha posat en marxa el procés d'apagada analògica, que és un procés que fixa el Ministeri d'Indústria, que és qui de fet té la competència per poder establir el calendari i liderar el calendari de l'apagada, i s'han establert tres fases, la primera de les quals és el 30 de juny de 2009, la segona el 31 de desembre d'aquest mateix 2009 i la tercera i ja definitiva el 3 d'abril de 2010. Però el senyal de la TDT no arriba correctament a tots els afectats d'aquesta primera fase. A Menorca, tot i que s'ha treballat per resoldre les complicacions, encara hi ha dubtes sobre si arribarà bé a totes les zones rurals. I espectadors d'algunes poblacions del Vallès Oriental, el Ripollès i el Maresme, per exemple, tenen problemes per veure bé la TDT. Aquest és el cas d'Arenys de Mar, afectat per la proximitat del mar i un paisatge abrupte. Aquí costa molt que els repetidors arribin en els últims racons. Això ja ens passava amb la televisió analògica. Hi havia zones fosques que no s'han pogut arreglar, ni tampoc, al final s'ha anat apretant per arreglar-ho, tenint en compte que es passava la TDT. Doncs clar, aquestes zones fosques, que no hi arriba la senyal, amb la televisió digital continuen sent. A més, el senyal de la TDT és més exigent que no el de la televisió analògica. O bé es veu bé, o no es veu gens. Nosaltres podem saber si a l'alçada on arriba l'antena doncs hi ha senyal o no hi ha senyal. Però sí que ens trobem també que des de l'antena fins al televisor poden haver-hi elements, i de fet hi ha elements, que facin que no es vegi bé el senyal de televisió. La televisió digital és molt més fina, diguem així, és molt més senyora que no pas la televisió analògica, i el que abans passava, doncs potser ara no passa. A Sant Celoni, la TDT hi arriba des del repetidor de Santa Helena, però el turó de la Mare de Déu del Puig impedeix que les zones de televisió arribin a algunes cases que són tot just a sota. Per a la televisió analògica, aquest problema es resolia amb el repetidor de Montnegre Corredor, que no emet TDT. A més, però, des de Sant Celoni es queixen que se'ls va avisar amb poca antelació. Primer va ser una sorpresa perquè nosaltres ens movíem en un escenari de que el 2010, aproximadament el mes d'abril del 2010, doncs es produiria l'apagada analògica i, per tant, que al cap d'un mes, el mes següent, perquè això va ser el maig que ens ho van comunicar, que a finals del mes de juny doncs, es produiria aquesta apagada analògica, siguent conscients que teníem alguns problemes al municipi i en algun altre municipi de l'entorn, ens va semblar una cosa doncs, una mica apressurada, no? Massa aviat, i per tant va ser d'entrada sorpresa. Qui ha fixat els calendaris i qui ha volgut liderar l'apagada analògica ha estat el Ministeri d'Indústria, que és qui de fet en té les competències. Des del Govern de Catalunya hem reclamat, no ara, des de sempre, que fos el Govern de Catalunya qui pogués planificar i qui pogués marcar el ritme de l'apagada analògica. L'Estat va decidir fer-ho d'una manera molt més rígida i d'una manera molt més quadriculada, i això a la pràctica, malgrat sempre s'hagués dit que l'apagada es produiria el 30 de juny, com si es premés un botó i de sobte s'apagava la llum, això tots sabíem que això no mai seria d'aquesta manera, en el sentit que l'apagada del 30 de juny és un punt d'inici, que en el cas de Catalunya comptem que durarà unes dues o tres setmanes, en el qual s'aniran apagant els centres emissors que s'havia planificat que s'apaguessin, a mesura que es donin les condicions tècniques i les condicions de cobertura en digital en tots els municipis. Per arreglar aquesta situació, a Sant Celoni el repetidor del Montnegre Corredor continuarà emetent senyal analògic fins que no es pugui substituir per TDT. A Arenys, però, la solució encara no és clara. A nosaltres ens preocupa que no tenim les respostes definitives a donar al ciutadà, és a dir, estem en un procés i un procés que durarà un temps fins que això es solucioni. Però no sabem aquest temps quan serà, no sabem si acabarà doncs, tot per la potenciació del repetidor de Torrembó, si passarà per un nou repetidor. Per als casos aïllats en què no arribi el senyal de cap repetidor, el Ministeri d'Indústria espanyol vol fer que els televidents puguin rebre el senyal de franc via satèl·lit. Sigui com sigui, el pas a la televisió digital terrestre és un procés sense marxa enrere.
la transició de la televisió analògica cap a la televisió digital no és ni un caprici del govern de Catalunya, ni és una ocurrència del govern espanyol, ni és tan sols una decisió que unilateralment hagi pres els estats de la Unió Europea. És un canvi que es produeix a nivell global en els 5 continents i, per tant, en el moment en què això es va decidir ja fa una dècada, la tecnologia digital és la que havia de substituir l'analògica perquè dona, des d'un punt de vista tècnic, moltes més possibilitats, permet optimitzar millor l'espectre radioelèctric, per exemple, per fer-ho més entenedor, permet que allà on amb la tecnologia analògica hi càpiga un canal de televisió, amb la tecnologia digital n'hi puguin cabre fins a 4. Això permet estalviar espectre radioelèctric per destinar-lo a usos diferents de la televisió, com pot ser la telefonia mòbil o altres serveis.